de Palafolls se van preparant. Mentrestant, mentre els gegants... La meva batacista no... Tinc una mà... La música d'abans era alegre, Robert? Que la música que han tocat abans amb l'agrupació que era alegre. Sí, però per mi no sonava massa... No sonava massa fina, no, No sonava fina. Anem a jugar? No, Anem al parque? Es nota, doncs. Hem de fer un pla. Patonada, sí. No sonava...
Vinga, i ja, ja sí que ja anem al fi, els passets, els darrers. Thank you.
Bé, i ara tornen els gegants de Fornaca amb Bartomeu. Acomiadem en Bartomeu i a la Mariona per donar la benvinguda a en Jaume. Thank you.
Bé, i recordar-vos a tots els que encara esteu aquí, que demà hi ha les matinades, eh? I teniu que anar a la platja.